El grau d'Humanitats és un grau que convida tothom que tingui curiositat pel món que l'envolta i la seva cultura. Per això tenim assignatures de tota classe, des de filosofia, geografia, art, etc. Fins i tot venen professors de totes les facultats de la universitat, per exemple, des d'educació, des de ciències o des de comunicació. Per tant, és un grau molt interdisciplinari que abarca molts temes diferents, però a la vegada tots des de perspectives molt diferents també. Per això, de cares al futur, és molt positiu, perquè obre moltes portes diferents a tot el que és el camp de les lletres. Les humanitats són un món de disciplines indispensables per poder-se desenvolupar en el món que ens envolta, un món amb moltes problemàtiques socials, problemàtiques culturals, econòmiques, etc. Sens dubte, si tens curiositat, si tens sentit crític, si creus que has de desenvolupar tot plegat amb imaginació i creativitat, el grau d'Humanitats et pot oferir aquesta perspectiva àmplia i sobretot allò que es demana ja des de l'àmbit professional, que és tenir moltes eines per poder-se desenvolupar, per poder aportar coses noves que fent només una sola disciplina no podríeu aportar. Per tant, des de la filosofia, la història, la gestió cultural, el món de l'edició, etc., podeu realment créixer i construir-vos tots i totes com unes persones plenes en aquest món que us espera en els anys que venen. El grau d'Humanitats és apostar pel coneixement. La multiplicitat de disciplines que el conformen permeten que l'estudiant desenvolupi un esperit crític, un requisit indispensable per analitzar qualsevol esdeveniment d'aquest món tan canviant en el qual vivim. Les Humanitats esdevenen el trampolí indispensable per submergir-se en les claus interpretatives del passat, en tot allò que ens precedeix, i poder analitzar correctament, tenir un bon enteniment de la copiositat de tots els seus matisos.